Estem avui aquí per presentar la de novena edició de la Moto Retro Marratxí. Jo crec que és una altra mostra més de que anem agafant cada vegada més normalitat després de tota la pandèmia del Covid que va fer que no poguessin fer les anteriors edicions, i jo crec que és un moment molt especial per a aquells amants del motor clàssic, no? que se trobaran aquest dissabte i aquest diumenge a l'esplanada de la Verònica aquí a Sant Marçal. Jo crec que és una de les fires més esperades, també més consolidades, per això és que de nou edicions són moltes, i a més cada edició que passa millora la fira. Per nosaltres és un goig i és un gaudi veure que hi ha entitats de la societat civil que mostren el seu dinamisme organitzant fires d'aquest tipus, que són molt complexes, que duen molta feina, i l'Ajuntament sempre està allà per ajudar i col·laborar en la mesura de lo possible perquè aquests esdeveniments s'hi duguin a terme. Aquesta setmana podrem veure la de novena edició de Motor Retro Marratxí. És una fira bastant esperada pel públic, pels expositors, i podrem veure un poc el que hem vist cada els darrers anys, expositors de recanvis, expositors de motos, de cotxos, mercadillo, gent particulars que venen a mostrar o que envien les seves peces. A part de l'exposició que fem nosaltres, que hi haurà una exposició de cotxos anteriors a l'any 40, una petita exposició de les nostres motos també són anteriors a l'any 40, i altres clubs que n'hi ha més de Marratxí. Marratxí ha estat un referent, jo crec que, en el món del clàssic,